El diumenge ha arrencat de manera tràgica a Pollença. Dos turistes alemanys de mitjana edat han caigut des de la balconada d'un habitatge. La barana ha cedit, la dona ha mort i ell es troba en estat crític. La parella ha caigut, Bernat Company, bon dia, des d'una altura de 9 metres. Sí, així és. Aquestes dues persones es trobaven recolzades a la barana, a part de la barana d'un xalet d'aquí de l'organització de la Font de Pollença, quan l'estructura va cedir i tots dos varen caure al buit. El resultat, ja ho has dit, una dona de 63 anys que va morir gairebé a l'acte i la seva parella, un home de 69, que es troba ingressat en estat molt greu a l'Hospital de Son Espases. Els fets van ocórrer al voltant de les 12:30 del vespre en aquesta urbanització a la vora del poble de Pollença, quan aquestes dues persones varen caure al buit. Aquesta urbanització, que és una urbanització antiga dels anys 60, aquesta casa es troba més a una zona de molta pendent, per la qual aquesta caiguda va ser de consideració, com dius, d'una alçada del voltant d'uns 9 metres. Avui han pogut veure alguns dels habitants d'aquest xalet que es mostraven molt afectats. Al voltant de les 12:30 de la nit, els serveis d'emergència rebien l'avís. Dues persones de nacionalitat alemanya havien caigut al buit des d'una alçada d'uns 9 metres. Estaven recolzats sobre la balustrada de la terrassa al segon pis d'un xalet de la urbanització La Font de Pollença. L'estructura cedí provocant la caiguda. Una dona de 63 anys morí gairebé a l'acte degut a l'impacte i un home de 69 es troba ingressat molt greu a l'Hospital de Son Espases. La parella, que s'allotjava al port, assistia convidada a una festa. La Font és una zona qualificada com urbana. El que passa és que quan no té tots els serveis des de fa una sèrie d'anys no se poden construir nous xalets, noves cases. Aquesta és una llar ja construïda ja fa anys. I que, com dic, la situació d'aquesta urbanització moltes vegades és això, és a dir, cases situades a llocs amb molta dependent, i molta dependent fa que de vegades una caiguda són molt de metres. La Guàrdia Civil investiga ara per què la balustrada es va rompre. La resta de la barana ha estat ja revisada i no presenta cap perill d'esbocament.